De Fondeguilla a Castelló. És punt recatrà. Hi ha coses de categoria, en aquest poble. El Perolet de les Xolines. La gent està molt contenta en el Perolet. Una lliçó de tuba. Dins del pavelló mos pot aparèixer confeti, pilotetes... I una banda més que familiar. Quan vau fora la banda, jo vaig darrere. Diumenge al migdia, sona la banda. Postres de músic.